Muchas gracias a esta interpretación maravillosa, brillante y delicada, ¿no?, de Granados y de Albéniz. Muchas gracias. Probablemente lo mejor sería acabar en este momento el acto, porque después de las palabras de Nuria Marín y de esta interpretación musical y el clima, la alegría que se nota en la sala, ¿no?, y el clima, probablemente este es el mejor momento para cerrar el acto. Pero al menos en el protocolo está que intervengamos ahora, en mi caso como presidente de la Fundación del Cercle, y la alcaldesa para cerrar el acto, ¿no? Esto, yo quisiera, en un muy breve tiempo el que me concede el protocolo, que es escaso, trasladarles mi felicitación como presidente de la institución, pero especialmente a los cinco finalistas, pero especialmente mi felicitación como ciudadano. Y he pensado expresársela sintetizando cinco cosas que yo he aprendido de ustedes este año y a lo largo también de los premios anteriores. Cinco cosas que me ha enseñado este premio, es decir, que me han enseñado todos ustedes, ¿no? La primera es el reconocimiento del dinamismo, de la voluntad y de la capacidad de innovación y de mejora que ustedes manifiestan en sus colegios, en su vida diaria. Y esto yo creo que hay que resaltarlo, y especialmente por instituciones como la nuestra, que están más en el mundo que podríamos llamar empresarial o económico en general, porque hay que reconocer que en muchas ocasiones hay un tópico que viene a decir que el sistema educativo, ¿no?, es un sistema anquilosado, es un sistema inercial, rutinario, donde no hay voluntad de mejora y de cambio. Y ustedes, este premio, ustedes son la mejor expresión de que eso no es así. Y que en el sistema educativo catalán hay no solo un deseo, sino una realidad y unos resultados de mejora que son espectaculares, que son, a mi juicio, insisto, una maravilla. El sentido del premio del círculo desde que nació, el sentido era poner de manifiesto esto, ponerlo en valor, se diría en el lenguaje muy del mundo empresarial, ponerlo en valor, ¿no?, hacerlo visible, pero hacerlo visible especialmente a aquellas partes de la sociedad, como podemos ser nosotros mismos, tenemos ese tipo de prejuicios, ese tipo de tópicos, ¿no? Y a la vez que el premio pretendía esto, poner en valor lo que ustedes hacen, ¿no?, también estimular a que otros muchos colegios, con su ejemplo, puedan también mejorar. Y les aseguro que a la vista del número de colegios que se presentan cada año, del orden de 50 al premio, de los cuales salen los cinco finalistas cada año, en este caso ustedes, esos 50, 40 y algo, 50 colegios que anualmente se presentan, si lo multiplico por 10, por 11 años, muestran una realidad, insisto, que es totalmente contraria al tópico. Por lo tanto, secretario general, también felicidades, ¿eh? Este es, en primer lugar, lo que quería un poco, es mi primera lección que saco de este, del premio. La segunda es el hecho de que me ha permitido resistirme al fatalismo, a esa idea de que todo en la vida está predeterminado en función de la cuna en la que has nacido, por decirlo así, de forma un poco vulgar, ¿no? El resistirse a este fatalismo es siempre necesario en la vida, pero cuando hay datos, como los que ustedes manifiestan, es maravilloso, a mi juicio, ¿no? Porque ustedes muestran unos resultados que de verdad son hasta a veces casi increíbles, ¿no?, por lo maravillosos que son. Y lo resalto especialmente para aquellas personas que puedan no conocer el funcionamiento del premio del jurado, porque el premio no se les da, los finalistas no son colegios que por sus especiales dificultades, no sé si he cogido bien la denominación máxima dificultad, no, el premio no se da a colegios
que se muevan en entornos de máxima dificultad. No será por simpatía, será por resultados. El premio, el jurado, como saben, lo he dicho antes, va a verles, evalúa, mide lo que decía antes, y en función de esos resultados, sean cuales sean las circunstancias del entorno, es como se concede el premio. Pero para mí eso es muy importante, porque es lo que les decía antes, la evidencia, si tuviese que necesitarla, de que podemos resistirnos a la fatalidad, de que nada está predeterminado y que los colegios, ustedes, son un instrumento determinante para hacer posible eso. Yo, mi experiencia es más de profesor universitario, no como ustedes, pero escuchaba a Nuria Marín, ¿no? Decía ella, atreverse a tener somnis, a tener sueños, ¿no? Atreverse a romper con las expectativas un poco que no podías, ¿no? A creer en uno mismo, a buscar la complicidad de las familias. Dice, para mí eso es muy importante. Miren, ¿cómo se lo diría? Yo en muchas ocasiones en la facultad, hay en algún momento del curso que siempre se me acercan más de un estudiante a decirme, mire profesor, es que yo trabajo, yo es que mis padres están enfermos, tengo que ayudarles, yo tal, yo no sé qué, tal, yo no puedo dedicar tanto tiempo, ¿no? Y me vienen un poco con palabras amables a pedir, apruébeme usted, ¿no? Aunque en el examen no me ha ido bien, ¿no? Y siempre me he resistido a eso, no porque no sea sensible a esa situación, no porque no crea a esos alumnos, porque creo que sería actuar demagógicamente, querer bajar el nivel para aprobar por el hecho de esas circunstancias. Y yo le digo a esos alumnos, dice, mire, no, yo no le voy a bajar el nivel para aprobarle. Yo lo que sí voy a hacer con usted es algo que no hago con la mayoría. Yo estaré más a disposición de usted. Venga a verme cuando quiera. Pídame lo que pídame la ayuda que necesite. Llámeme cuando quiera. Yo a usted le ayudaré más que a los demás que ya no lo necesitan. Pero a usted no lo aprobaré por el hecho de que tenga condiciones difíciles. Porque entonces le estaría haciendo un muy mal favor en la vida. Y yo en los resultados que ustedes muestran, que el jurado da, son resultados que se miden a través de los indicadores que tiene la consellería, son resultados fantásticos. Y para mí eso, de verdad, es maravilloso. Se lo agradezco como ciudadano, porque creo que la escuela tiene que dar a los niños a aquellas cosas que las familias muchas veces no pueden dar. Y eso es lo que veo también en estos premios, que ustedes, los que son finalistas y otros, son capaces de dar en el colegio a los niños aquellas cosas que muchas veces, aun queriéndolo, sus familias no pueden hacerlo. La tercera lección que he aprendido, yo creo que además en este año, no exclusivamente en este año, pero en este año tiene ejemplos muy buenos en los cinco finalistas, es que se puede luchar contra la segregación escolar. Y a mí me emociona ver cómo son capaces de luchar en las escuelas contra un riesgo que debemos tener muy en cuenta, alcaldesa y secretaria general, ¿no? Un riesgo que es que nuestras escuelas acaben teniendo un nivel mayor de segregación social del que hay en la propia sociedad, del que hay en los barrios, ¿no? Esto sería tremendo para los niños de esos colegios, pero para la sociedad en su conjunto. Por eso valoro de una forma extraordinaria todos los premios el que ha ganado, pero también esa historia tan bonita de la implicación en uno de los colegios de los padres, ¿no? Del retorno de los padres, padres de clase media, clases profesionales, ¿no? A los colegios, porque o evitamos la huida de las clases medias de los servicios públicos fundamentales como la educación o la sanidad, o evitamos esa huida, retenemos mejorando la calidad a esas clases medias, o de lo contrario, esos servicios públicos fundamentales, tan esenciales en una sociedad, en una democracia desarrollada, acabarían convirtiéndose en mecanismos prácticamente de beneficencia y no
los servicios públicos fundamentales no son servicios de beneficencia, son instrumentos de ciudadanía y especialmente instrumentos de ciudadanía para aquellos que más los necesitan. Por lo tanto, insisto, también esta tercera lección, porque es fundamental y especialmente a ese retorno de los padres, de los barrios a las escuelas. El cuarto, voy rápido, si no Marta Angerri me llamará la atención ya. El cuarto es que me ha permitido identificar algunos elementos del éxito. Es decir, ¿por qué ustedes y otros colegios de años anteriores y los que vendrán en los años siguientes tienen éxito? ¿Por qué lo tienen? Y aquí me dejo llevar por las enseñanzas de un miembro del jurado de todos, pero en especial lo tengo delante, lo veo ahí, le reconozco la cara a José Luis Soller, ¿no? Y hay al menos tres rasgos que son comunes a los colegios que han ganado, ¿no? En primer lugar, el equipo pedagógico. Es decir, más allá de las reformas generales del sistema educativo, de las reformas educativas, yo lo que veo en el éxito no es tanto las reformas educativas, sino en primer lugar el compromiso que adquiere un equipo pedagógico en un determinado momento en un centro educativo para mejorar las cosas. Ese compromiso, ese proyecto nuevo, esa innovación, creo que es un elemento determinante. Y lo bonito es ver que este tipo de proyectos innovativos caben perfectamente dentro del sistema educativo en vigor. Es decir, que no hacen falta reformas sistémicas para mejorar las cosas. A veces, si queremos hacer reformas sistémicas, acostumbramos a empeorar las cosas, no siempre. Y esto es, creo que, uno de los rasgos, ¿no? Segundo, y ahora me dirijo, como es buen amigo, somos colegas universitarios con el secretario general, me permito dirigirme a él de esta manera, ¿no? Y, en segundo lugar, la importancia que las autoridades educativas permitan, no pongan demasiados radares a la innovación, que permitan que circule la innovación, porque da unos resultados espectaculares, ¿no? Y, en tercer lugar, vuelvo, y me dirijo ahora especialmente a los padres que estén aquí, vuelvo a lo que he dicho antes, la importancia que tiene, decía Nuria Marín, a la complicidad de las familias, ¿no? El retorno, decía yo antes, el retorno de los padres, el retorno allí de donde hubiesen huido a las escuelas. Y especialmente a las empresas. Y dentro del jurado hay empresarios muy conocidos, como es el caso de Juan Molins, que veo ahí en la oscuridad al fondo. La importancia que especialmente en la educación profesional, como es el caso de unos finalistas este año, haya implicación del mundo empresarial, de nosotros, de nuestra institución, viendo quiénes han ganado en años anteriores que han sido institutos de formación profesional, iba a ver qué elementos tenían que pudiese justificar el éxito de ese instituto, y había uno que siempre era común, cuando tenía una implicación muy fuerte con las empresas de su entorno. Familias y empresas son cómplices necesarios para el éxito. Y acabo. Dice, miren, el quinto punto. Este premio para mí también ha sido una muestra de algo que tenía claro, pero que el premio me lo confirma. Déjenme decirlo de esta forma. Un sociólogo del siglo pasado francés, Auguste Comte, que se le atribuye la creación de la sociología, tiene una frase que ahora es muy utilizada, ahora en este momento en nuestras sociedades, y es la idea de que la demografía, entiendan ustedes, el envejecimiento de la población, la demografía es el destino de las sociedades, y estamos obsesivamente ofuscados con esa idea. Yo no creo que la demografía sea el destino de las personas mayores o el destino de las sociedades. No creo que la tecnología, y hay un premio bonito finalista, sea una fatalidad, sea el destino de las personas, el destino de las sociedades es la educación. Y por eso no lo vean como un halago. No lo vean como palabras que pretenden halagarles los oídos a los ganadores,
es un reconocimiento sincero como ciudadano y como presidente de la Fundación del Círculo a la labor que ustedes desarrollan y en particular a los 5 colegios finalistas. Muchas gracias. Bé, doncs, moltes gràcies, president de la Fundació, Anton Costas, secretari de la Fundació, senyor Quatrecases, directora general adjunta de la Fundació La Caixa, secretari de Polítiques Educatives de la Generalitat de Catalunya, membres del jurat, comunitats educatives. Moltes gràcies per convidar-me a aquesta sessió d'entrega d'aquests premis. La veritat és que ha estat una experiència molt bonica i molt interessant, o sigui que estic sincerament agraïda d'haver pogut compartir aquesta estona amb vosaltres. El protocol preveu que parli al final, prometo que seré breu. I sí que agraeixo molt estar aquí, com per molts motius, però com a mínim per tres, perquè efectivament toqueu dos temes claus, que ja ha explicat molt bé el president de la Fundació, lo claus que són en el moment actual, no? L'educació en general, el sistema educatiu, i la innovació en un segle XXI trepidant, ple de canvis. A més, hi ha 4 de les 5 finalistes que són de Barcelona, així que com a alcaldessa de la ciutat també em feia especial il·lusió poder estar avui acompanyant-vos. Jo, evidentment, us vull felicitar i agrair a totes les escoles, a les 5 que esteu avui representades, però també a les més de 70 que han presentat projectes, perquè tots i cada un dels projectes és evident que mereixen tot el reconeixement i totes les felicitacions. Mostren el dinamisme i la vitalitat que hi ha actualment en el nostre sistema d'ensenyament i específicament dels professionals de l'ensenyament, que no només estan molt preparats, no només tenen una gran formació, no només tenen un gran dinamisme i una gran capacitat d'innovació, sinó un profund compromís, perquè sense un compromís, sense creure profundament, sense vocació de servei a la comunitat i als altres, no s'explicaria la major part de les feines que hem pogut escoltar un trosset avui aquí, però que coneixem en el dia a dia que es fan a les nostres escoles, no? Així que gràcies, moltíssimes gràcies per la professionalitat, però especialment pel compromís i per estimar tant la vostra feina, perquè efectivament el que es transmet amb aquestes experiències és que al darrere hi ha professionals que creuen en el que fan, que estimen allò que fan, i això li dona una qualitat extraordinària que no es compra amb diners. Encara que els diners són necessaris, ho sé, els recursos són necessaris, i a l'administració pública sempre se li ha de recordar en qualsevol intervenció. Però més enllà dels recursos, i jo soc molt conscient i soc la primera que ho dic sempre, perquè he estat a l'altra banda i per tant no me n'oblido. Però més enllà dels recursos, efectivament, la gran diferència dels projectes que hem vist aquí és per la qualitat humana que hi ha al darrere, no? I vull felicitar especialment doncs, els guanyadors d'aquesta experiència de Terrassa que no coneixia, però que ens heu ficat la pell de gallina. O sigui, gràcies per la feina, pels resultats als quals feia referència l'Anton Costas, que són el motiu principal, però també per l'emoció i per l'orgull de projecte col·lectiu que transmeteu. Gràcies. La veritat és que crec que podríeu fer uns quants tallers a la classe política i a les administracions públiques i crec que segurament les coses podríem començar a millorar una miqueta. Les experiències que hem vist aquí avui un fragment i segurament la resta d'experiències que s'han presentat en aquests premis no surten del no-res, surten d'un sistema educatiu fort amb una llarga tradició a Catalunya, no? amb aquesta implicació dels professionals que ve de molt temps enrere i de fet la tradició concreta de renovació pedagògica catalana és referent mundial, no? Tant a Barcelona com al conjunt del país hi ha una tradició pedagògica i en concret, no? d'innovació pedagògica que és referent mundial des de fa molt de temps, no? Com alguns elements a destacar d'aquesta escola moderna, inclusiva, innovadora catalana, destacaria molt breument alguns aspectes que tenen molts a veure amb els que ha mencionat el professor Anton Costas. El primer és que no hi ha democràcia sense un sistema educatiu com el que hem pogut presenciar avui aquí. No? És impossible que una democràcia sigui realment una democràcia amb ciutadans crítics, implicats, responsables,
O sigui, si volem efectivament una democràcia, calen ciutadans que creguin en la democràcia, que practiquin la democràcia, que protagonitzin la democràcia. Només així hi ha qualitat democràtica més enllà de la democràcia formal, no? I això es fa formant ciutadans i ciutadanes com ho feu vosaltres. Per tant, les bases de la democràcia es fan a les escoles i en aquest sentit, doncs, haurien de ser encara molt més reconegudes del que ho són actualment en general en el conjunt de les nostres societats i països. A més, aquesta escola és una escola que és referent en gestionar la diversitat present a la nostra societat. Aquí també hem vist algun exemple, jo aquí sí que voldria fer èmfasis en gestionar la diversitat en el sentit també de celebrar la diversitat. No suporto quan es parla de tolerància a la diversitat, crec que és un gran error, crec que no respon a la realitat i crec que la nostra societat és democràtica, és més forta, és més pròspera i té més possibilitats d'un futur millor si celebra la diversitat que tenim a casa nostra com un valor, com una riquesa i si aposta per ser encara més diversa i encara més oberta al món del que ho som avui en dia. Una educació també que doni realment oportunitats a tothom, que la igualtat d'oportunitats és una frase molt bonica, però és una frase buida que no significa res si no s'aplica de forma molt concreta, començant abans que res pel sistema educatiu des del primer moment, des del minut zero. Per tant, que efectivament hi hagi igualtat d'oportunitats, això comença a les nostres escoles. I una educació que aposti per propostes metodològiques que posin l'alumne en el centre del procés d'aprenentatge, no? Perquè efectivament podem tenir grandíssims recursos, grandíssimes capacitats i innovacions, però si això no parteix de les persones, de les necessitats de les persones, dels desitjos de les persones amb qui realment hem de treballar, segur que el projecte fracassarà. I per tant, doncs, un sistema educatiu que té molt clar que la centralitat, abans que res, han de ser les persones. I també que doni efectivament als nostres infants i joves les competències claus pel segle XXI, un segle que arriba amb profundes transformacions, especialment en l'àmbit tecnològic i científic, però no només, i que requereixen que tots nosaltres, no només les escoles, perquè és veritat que quan es parla de la necessitat d'adaptar-nos als canvis, molt sovint parlem del sistema educatiu, perquè efectivament és una peça central, però no és l'única. Ens ho hem d'aplicar tots i l'obligació d'estar permanentment aprenent, reaprenent, innovant, és una cosa que necessitem a tots els sectors de la nostra societat i per tant també en les escoles. Quan parlem d'innovació, per això a mi sempre m'agrada recordar que no estem parlant d'una finalitat en si mateixa, sinó d'un mitjà. O sigui, innovar per innovar no serveix de res, inclús ens pot portar al fracàs més absolut i estrepitós. Per tant, és important que tinguem clars els objectius del projecte col·lectiu i en funció d'això doncs buscarem la innovació que necessitem, no? I també crec que és un error quan a vegades, de forma explícita o entre línies, de forma indirecta, s'associa innovació a competitivitat, no? I a vegades relacionat amb un premi encara més podria induir aquesta idea. Jo crec que les experiències que avui s'han premiat aquí deixen molt clar que no és aquesta la idea, no? Que premiar la innovació es fa també des d'una profunda convicció de la necessitat de la cooperació més que de la competició, no? I que estem aquí també aprenent els uns dels altres, intercanviant experiències i en aquest sentit doncs, també crec que aquest premi és una bona ocasió per reconèixer tot el que s'està fent, més enllà del primer i el segon premi, i també perquè aprenguem els uns dels altres, intercanviem i cooperem molt més que competir, no? L'educació és motor de canvi i de transformació, ja ho hem dit, per això cal que les administracions, com deia, invertim, i abans l'Anton Costas feia referència que els ajuntaments, no, ho hem de tenir molt present, els ajuntaments ho tenim claríssim, perquè precisament perquè som l'administració més propera a la ciutadania i la que està en el dia a dia, en els petits conflictes de convivència, etc., tenim claríssim que les escoles en els nostres barris són un tresor, són un pol, són un pilar de cohesió social, de participació democràtica, bueno, de tot el que volem per la nostra ciutat. Per tant, sabem que són peces claus i el que necessitem també és que els altres nivells de les administracions doncs també ho tinguin clar, no? I tinguem els recursos suficients. I en aquest sentit, doncs, les escoles saben que tenen en els ajuntaments claríssims aliats perquè sabem lo importants que sou
per al nostre teixit ciutadà. No? I també insisteixo en que ens ho hem d'aplicar nosaltres, que no els hem de dir a les escoles que innovin, sinó que hem d'innovar tots plegats, al món econòmic, a tota l'administració pública, perquè efectivament són molts els reptes globals i el treball transversal i tantes altres coses que avui s'han dit aquí hem d'aconseguir que s'instaurin a tots els sectors de l'administració pública i del sector privat i no només a les escoles. No? Jo per acabar simplement vull explicar-vos un dels moments concrets en els que he tingut més clar com a alcaldessa, o sigui, on he fet un aprenentatge empíric i concret en base a l'experiència de com és d'important educar en valors i de com és d'important el sistema educatiu català, no? Que és un referent, com deia, amb cohesió social, i per això és tan important que el defensem des de la nostra diversitat, la diferència d'opinions i d'idees, però el sistema educatiu català és un referent i té molt a veure amb que més enllà dels moments de dificultats com els presents i altres, doncs que la societat pugui donar una resposta cohesionada i des del respecte a la diversitat, doncs, com deia, és clau aquest sistema educatiu. No? I jo això també ho he tingut molt clar en el moment de, segurament, un dels moments més difícils que m'ha tocat com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona, que va ser el terrible atemptat que vam patir a la Rambla el passat mes d'agost, que és el pitjor atemptat que ha viscut la ciutat en els darrers 30 anys i un dels moments més difícils que li pugui tocar a qualsevol ciutat i a qualsevol país i que malauradament compartim amb moltes altres ciutats i molts països d'arreu del món. No? Una cosa que és difícil de controlar, que és difícil de preveure, perquè parlem de dinàmiques globals, parlem d'un terrorisme global que és molt difícil de posar-li cara, de posar i de preveure. No? Efectivament, hi ha molta feina de prevenció, però també és molt difícil i acaba passant el que va passar a Barcelona i a tantes altres ciutats, que és que el terrorisme, quan menys t'ho esperes, et colpeix al cor de la ciutat. No? Però més enllà de que això passi a casa nostra i passi a molts altres llocs, a situacions difícils es pot donar moltes respostes diferents. No? I la resposta de Barcelona va ser una resposta que segur que es pot millorar, perquè sempre es pot millorar, però va ser una resposta exemplar. No? I va ser una resposta exemplar no de les administracions, sinó del conjunt de la ciutat, del conjunt del país, del conjunt de la ciutadania. I va ser una resposta que quan es dona potser pot semblar òbvia, però que després a mi m'ha passat com a alcaldessa, parlar amb alcaldes i alcaldesses de moltes altres ciutats del món, parlar amb cònsuls, parlar amb ambaixadors i que tothom, parlar amb gent també del món econòmic de molts llocs del món, amb agents turístics i que transmetin de molts llocs diferents del món de com va causar impressió la resposta que es va donar des del minut zero a l'atemptat. No? El fet de que tothom sortís al carrer massivament, el fet de que tothom es volqués, evidentment l'excel·lència dels serveis públics, de policia, d'emergències, però com tothom va obrir les portes de casa seva en lloc de tancar-se, com els comerços, els hotels, els taxistes, com tothom volia ajudar des del primer moment, com tothom volia donar sang i com tothom des del primer moment va sortir al carrer a recolzar la Rambla, a recolzar el centre de Barcelona i a dir que no ens deixarien prendre el nostre model de convivència en la diversitat, la nostra aposta per ser una ciutat cosmopolita, una ciutat orgullosa de la seva diversitat, una ciutat que no vol deixar-se portar per als discursos de l'odi ni de la desconfiança cap a cap cultura, cap a cap religió, no? Que no ens deixarem portar cap als discursos del terror ni de l'odi. I refermar-se més que mai després de que et fan tant de mal, en lloc de buscar culpables entre els teus veïns, al contrari, sortir més units que mai en la nostra diversitat, a dir que som una ciutat de pau, una ciutat de drets humans, una ciutat de democràcia. Això que pot semblar evident un cop succeeix, no ho és, perquè moltes altres ciutats responen quedant-se tothom a casa o demanant la presència de l'exèrcit durant mesos i en ciutats occidentals com París, per exemple, que és una capital europea de referència i molt amiga, doncs no tothom reacciona igual. No? Hi ha hagut molts llocs on s'ha reaccionat amb por, amb desconfiança, amb brots de racisme i de xenofòbia. Això a casa nostra no ha passat. I no ha passat i té molt a veure amb un teixit social molt actiu, amb els barris de Barcelona, amb el teixit cultural, associatiu, també professional, econòmic, amb totes les entitats veïnals. Tenim una riquesa de teixit social importantíssima que fa que hi hagi una participació ciutadana molt per sobre d'altres ciutats i també, evidentment, amb els valors amb els que ens hem educat, amb els que ens heu educat a les nostres escoles. No? I, per tant, la importància de l'educació es veu en el dia a dia, però també es veuen en moments tan excepcionals com aquest.
Així que ho hem de posar molt en valor, hem de tenir molt clar lo important que és, hem de tenir també clar que en moments de dificultats, també com els polítics que travessem ara, no hem de deixar que ens toquin les nostres escoles, que més enllà de les idees de cadascú, tenim un sistema d'educació a Catalunya que és un motiu d'orgull, que és un pilar central de la cohesió social i que efectivament entre tots i totes hem de cuidar. Així que moltes gràcies, moltes a tots els mestres i les mestres que feu una feinada impressionant en el dia a dia i gràcies també a les famílies i a totes les comunitats educatives perquè efectivament ser una ciutat educadora i una societat educadora ha de ser un projecte compartit i no ha de ser només responsabilitat dels mestres. Moltes gràcies. Felicitats, felicitats als 5 finalistes i moltes gràcies a tothom. Fins al proper any. Ara els premiats, els finalistes, si voleu pujar aquí per fer-nos algunes fotos, poden pujar també els equips educatius, les famílies.